És un clàssic de Girona. És un tio islàmic. O sigui, és un Harry Potter de Girona, perquè apareix a tot arreu. Es diu Albert Cortada i és el nostre tècnic de so. Sí? Algú coneix Albert Cortada? Bueno, Curti avui no hi és. Avui no hi és. Avui en Curti està a Bogotà, això no és conya. Està a Bogotà, a Colòmbia, fent una espectacle de dansa que sonoritzi i tal i qual. Llavors vam dir, Curti, ens ajuda, hem de fer alguna cosa. I diu, fotem una connexió directa Girona-Bogotà. Tipus 2, però... Exacte, tipus 2, però amb l'Skype. I ara intentarem fer-ho. No feu molt soroll, que si no, no se sent bé. Això pot ser una cagada molt bé. Si ara en Curti s'està fent amb les caipirinhas... Això és bo, Eduard? Això és bo. Això. Un tono. Dos tonos. Atenció. A veure, s'està carregant el vídeo. Albert Cortada! Jo demanaria un moment que obríssim llums de sala, que pogués veure tota la gent de l'Albert Cortada, a veure, enfoca-li. Mira el que t'has perdut. No puc veure. Tu, Cortada, no ho veus. Tu no ho veus, però aquí hi ha 1.200 persones pendents de la teva cara. En aquest moment. És un Curti. Aquesta és la prova que és un Curti de veritat. El Guillem sempre fa riure. Llavors, Curti, com estàs? Com estàs? Estic molt bé, aquí a Colòmbia, mira. És un tio que mai he destacat per la qüestió de parlar massa, però... És tècnic de so. Sí, llavors, clar, què vols? Llavors, Curti, pots fer alguna cosa que demostri que no ets aquí al costat, sinó que estàs realment a Colòmbia? Ho intentarem. A veure... S'ha pagat el clímax. Potser és mirar fixament la prova. Mireu. Se sent. Sentiu? Almenys jo ho sento, ho sentim. Curti, què t'està passant? Ja m'ho mires al sector. Salsa colombiana, autèntica. Molt bé. Què? Una mica... Ens ensenyes... Molt bé. A veure. Molt bé, això. Tenen carrers, com aquí, tenen arbres, tenen finestres... És de dia. Això serveix per demostrar que està lluny. El teatre, molt bé. D'auditori amb auditori. Com? Crec que tenim la música. Quin timing. Molt bé. Curti, hauríem de fer una cosa. Has de fer una última cosa. Un últim servei. Podem tancar els llums, si vol, el senyor dels llums. Curti, la cançó que farem ara té un començament que no recordem i ens agradaria que tu fossis la persona que donés una mica el tret de sortida a la cançó. D'acord. Et sembla bé? Molt bé. Estàs a punt? No et mereixis, aquest És estiu. una cançó que parla de les X. Albert Cortada, en directe amb els Amics de les Arts. Començarà la cançó Exercici 60. Moment, sentir. Dispara. Pinocho és un putxinari un xic fatxenda, però s'expressa amb una sintaxi excel·lent. Alta de Xerió.